El PSC vol instaurar noves maneres de fer, les velles maneres de fer, perdó. Vol instal·lar-nos de nou les maneres de fer d'abans. Vol convertir aquest fons de transició nuclear en una repartidora, menystenint les poblacions que quedaran més afectades sense poder competir en altres àrees industrialitzades i més ben connectades. El Partit Socialista no pensa en aquestes 3.000 famílies. Com aquesta proposta de llei del PSC s'ha fet a correcuita, malament i en solitari, per això elevem la queixa territorial al Consell de Garanties Estatutàries. No ens agrada, però hi ha un debat competencial indiscutible. La modificació que fa el Partit Socialista ataca directament al sistema de finançament de Catalunya. En l'ampliació que proposa en aquesta proposició el Partit Socialista, l'àrea d'impacte de la llei veu incorporats 4 municipis de la província de Saragossa, recursos que aporta la Generalitat de Catalunya, diners per a aquesta reindustrialització, són diners que el PSC vol enviar a l'Aragó, en comptes de revertir-los en la població nuclear d'aquestes àrees. I en segon lloc, aquesta modificació de llei proposada pel Partit Socialista també posa en mans de 2 ajuntaments que no tenen competències fora dels seus termes municipals, competències que no són pròpies de governança i limita l'acció de la Generalitat, que és qui realment gestiona aquest fons. És per aquests motius que hem demanat aquest dictamen al Consell de Garanties Estatutàries. Compartim, això sí, augmentar el 50%, però el que ara el PSC, el Partit Socialista, vol canviar són les normes de joc a esquenes del territori i, a més ho fa des dels despatxos. Es carrega una proposta decidida i valenta, un projecte, el Fons de Transició Nuclear, representa un projecte de caràcter estratègic, de caràcter transformador, que marca una manera de fer les coses diferents. El Fons de Transició Nuclear entès i concebut des de l'inici de fer les coses de forma diferent com s'havien fet fins ara, garantint la prosperitat d'aquestes poblacions que estan dins el radi de 20 quilòmetres, les que realment quedaran afectades pel futur tancament de les centrals. L'essència, la filosofia del Fons de Transició pretén oferir aquestes alternatives al territori, unes alternatives econòmiques a aquestes poblacions per tal de garantir l'assentament de la població del radi immediat a les centrals nuclears. I ara, amb la proposició del PSC ampliant el radi a 30 quilòmetres, i compte, perquè estem parlant d'una ampliació de 30 quilòmetres al terme municipal, que no necessàriament inclou nuclis de població, aquest fons el que es fa és pervertir-lo i es converteix en una repartidora que no farà pas cap mena de justícia a les poblacions que quedaran afectades per la pèrdua d'aquests 3.000 llocs de treball.